Hola, bon dia a la comunitat Sinèrgics i altres persones que puguin estar mirant-nos. Avui continuem amb la nostra setmana crowdfunding. Des de la primera xerrada fantàstica del Gonzalo Gómez i com a, diríem, expert professional en el tema, tenim dues experiències de coworkers, de la gent del carrer, vull dir, de gent que es fica en aquesta aventura i doncs té una experiència pròpia. Llavors, avui presentarem el coworker Xavier Santo Tomàs i després a la Carolina Ribas. La Carolina i el Xavier van emprendre aquesta experiència, aquesta aventura, però no va acabar de sortir. Per tant, hem cregut que això és molt interessant perquè veure on està el problema, les errades, ens poden ensenyar molt, perquè de vegades aprenem amb això, no? Amb les errades, amb els errors. I, per tant, creiem que és una bona manera de continuar amb aquesta història del crowdfunding. Primer de tot, vull presentar el Xavier Santo Tomàs. El Xavier es dedica a la formació i facilitació de tallers i cursos, i així com a la creació i difusió de material didàctic de suport a aquestes formacions i es focalitza en uns temes en concret. Mireu, la consciència plena, el mindfulness, la comunicació assertiva i empàtica, la comunicació no violenta, la gestió del temps, el lideratge i el disseny de projectes. Llavors, doncs, endavant, Xavier, amb la teva experiència i segur que ens serà molt profitosa. Endavant. Gràcies. Gràcies, Mariona. Gràcies a Sinèrgics i a la persona que va, Maria, que va preguntar al grup de gestor si teníem experiència en crowdfunding. Quan vaig veure aquesta invitació, vaig pensar que volien explicar alguna cosa de crowdfunding i després vaig pensar, hòstia, no, estan demanant alguna cosa de crowdfunding. I jo vaig pensar, mira, jo tinc una experiència, que va ser una experiència de preparació d'una campanya, i aquesta experiència de preparació de la campanya em va agradar molt perquè vaig aprendre moltes coses. La veritat és que vaig aprendre moltes coses. La vaig fer amb una plataforma de crowdfunding que es diu Goteo, de financiació col·lectiva que es diu Goteo. I, de fet, la filosofia d'aquesta plataforma és compartir allò que fem. O sigui, la filosofia és de codi obert, no? I aleshores vaig pensar, doncs mira, vaig agafar com una excusa per agafar tot el material que havia utilitzat per preparar la meva campanya i dic, ara el posaré a disposició també de la comunitat. En aquesta presentació són 6 passos i 9 tips. Els tips que jo vaig considerar, segons la meva opinió, que vaig considerar com més significatius a l'hora d'impulsar un projecte a través d'aquesta plataforma de crowdfunding que es diu Goteo. Molt bé. Per què vaig elegir Goteo? Vaig elegir Goteo perquè, de fet, els vaig conèixer en un taller que vam fer en un espai que es diu Coopolis. Ells van oferir un taller molt interessant que tenia una part teòrica on explicaven el que estaven fent des d'un punt de vista teòric i després una segona part molt pràctica, on si tenies un projecte de crowdfunding, ells ens posaven en uns grupets i parlaven de com havien els punts clau del nostre projecte per convèncer les persones que tenien amb el nostre grupet de persones. Va ser un taller molt interessant. Vaig conèixer la seva proposta i em va enganxar. Aleshores, és això. Per què vaig elegir Goteo? Estan enfocats en el tema del bé comú, el pro comú, el codi obert i el coneixement lliure. Aleshores, d'alguna forma, també el tema de les llicències lliures i obertes. És a dir, és molt idoni per projectes. Si el teu projecte, diguem, ja està enfocat cap a aquest codi obert, doncs és una bona plataforma per alinear, perquè està molt alineada amb aquest concepte. També el tema dels retorns col·lectius posa molt de focus que el teu projecte tingui un retorn col·lectiu. També hi ha una cosa molt interessant que és la borsa d'inversió social, un concepte de match funding. És a dir, hi ha diferents entitats, com l'Ajuntament de Barcelona o fundacions, que poden posar una borsa de diners
per campanyes de crowdfunding. És a dir, per cada euro que posa una persona, es posa, per exemple, el doble, un altre euro. S'agafa d'aquesta bossa. Això també és molt interessant perquè pot duplicar i el teu esforç es veu amb una recompensa doble, no? Dels inversors, de les persones que estan posant uns diners i a part d'aquesta borsa d'inversors socials. També el concepte, hi ha un concepte molt interessant que és el concepte de col·laboració distribuïda, és a dir, també pots demanar serveis, recursos, materials, infraestructures, a la vegada no només diners, sinó pots demanar també aquests altres conceptes. I també un altre tema molt interessant és que introdueixen el concepte de dues rondes de cofinanciació, o sigui, de 40 dies més 40 dies. Això per què? Perquè diferencien entre la part imprescindible i la part òptima. Els primers 40 dies serien per la part imprescindible del teu projecte. És com que diguessis, si el meu projecte jo tingués que fer el mínim perquè sortís, què seria? I això també et col·loca també, i et fa la pregunta, què és el mínim que ha de sortir en 40 dies? I després, si vols, pots posar altres 40 dies per agafar el tema òptim. I dintre d'aquesta filosofia estan impulsant nòduls locals. Aquí hi ha una a Barcelona i altres diferents llocs. Jo vaig conèixer, vaig rebre el taller de la gent de Barcelona. Molt bé. Doncs jo em vaig quedar amb els 3 primers passos d'aquesta. Veieu tots els passos que segueixen, que s'ha de seguir per completar un projecte de crowdfunding, doncs em vaig quedar amb els 3 primers passos. La veritat és que quan van arribar a la pregunta del compromís, perquè hi ha una persona que t'acompanya, una persona que t'acompanya al projecte. I aquella persona via correu te va dient, mira't això, mira't l'altre, fes això, fes l'altre. I al moment donat te diu, la pregunta del compromís, però tu estàs disposat a mantenir i sostenir aquesta proposta? I aleshores, en aquell moment, em van entrar com dubtes. I no vaig tirar-ho, però, de fet, considero una experiència molt positiva i no descarto, evidentment no descarto que tota aquesta experiència serveixi perquè en el futur poder llançar algun altre projecte o acompanyar altres projectes d'altres persones. Molt bé. Aleshores, hi ha com 6 passos que, de fet, quan vaig veure la proposta de campanya de crowdfunding, vaig veure que també eren 6 passos que corresponien als 6 passos de qualsevol pla de negoci. Has de tenir una visió, un pla, una proposta, uns inversors, un preu i, de fet, has de fer una promoció de tot això. O sigui que vaig agafar aquest model per explicar aquests 6 passos i aquests 9 tips que vaig identificar, segons la meva opinió, com interessants. El primer pas, com qualsevol projecte, qui som i quina és la nostra visió. És a dir, les persones han de ser capaces de connectar amb el nostre projecte, comprendre millor la nostra visió, entendre de què va i per què ens importa i, d'alguna forma, han de poder connectar amb la transformació que volem fer amb el nostre entorn a 3 nivells, a nivell personal, a nivell social, a nivell ambiental i han de, d'alguna forma, connectar per poder aportar energia a aquesta revolució. Aleshores, aquí el primer tip seria preparar un bon vídeo per connectar amb l'audiència. És a dir, una part molt important de la campanya de crowdfunding serà molt bona si tens un bon vídeo per explicar aquesta visió. Aquest seria el primer tip. Després seria quin és el nostre pla. El pla, bàsicament, és quins són els passos necessaris per desplegar aquesta visió amb èxit. Aquí hem de determinar els diferents objectius que tenim, els passos que necessitem per arribar a la nostra propòsit, a aconseguir la nostra visió. Aquí, en aquest cas, vaig detectar també que, de fet, moltes de les campanyes exitoses utilitzen l'storytelling, o sigui, explicar la història. Si connectes, les persones poden connectar millor amb històries, amb coses concretes i emocions de persones. Utilitzar el storytelling també pot ser un d'aquests tips importants a l'hora de presentar la teva campanya. És a dir, és com si fos un viatge, com apareix aquí, com si fos un viatge, com serà aquest viatge?
per arribar, no? I aleshores això es pot fer de moltes formes. El tercer pas, què oferim? O sigui, quina és la nostra proposta? D'alguna forma, en una campanya, si fas un negoci, estàs venent un producte o un servei, si fas una campanya de crowdfunding, en el fons estàs fent el mateix, però se li diu recompensa. És el que tu ofereixes a les persones, diguem, normalment ofereixes una recompensa, normalment s'ofereix una recompensa com a resultat de la seva inversió. També en aquest cas, hem de tenir clar quins són aquests regals que estem oferint, aquestes recompenses, tenir-les clares. Aquí hi ha com dos tips que vaig detectar. Un és estudiar l'estratègia de recompenses d'altres campanyes similars, perquè la veritat és que hi ha molta gent que ja ha fet molts projectes de crowdfunding i la veritat és que quan comences a mirar cadascuna d'elles t'adones compte que són molt ingenioses, que han detectat formes que ni se t'acudirien. O sigui que una bona estratègia pot ser: hosti, mira, estic fent aquesta campanya d'aquesta àrea. Doncs qui està fent coses semblants amb aquesta àrea? Perquè, de fet, si et poden donar moltes idees de quin tipus de recompenses estan oferint i quines han estat les que han connectat més amb les persones. Perquè normalment en una campanya tu veus quantes recompenses, un cop s'ha acabat, quantes recompenses s'han ofert a cada persona. Després, un altre tip molt interessant, això és perquè ells tenen molta experiència, és un tip que passa a Goteo, diu, mira, has de crear 5 o 6 recompenses entre 15 i 100 euros, perquè és la franja interessant i has de tenir dintre d'aquesta franja has de tenir com 5 o 6 recompenses perquè pugui enganxar tant els que poden aportar menys diners com més. No significa que puguis tenir de més valor o de més, perquè pots tenir els que tu vulguis, però normalment la gent aposta per aquesta franja. Si te diuen que aposten per aquesta franja és perquè tu et tinguis en compte. Molt bé, després el pas 4 seria quin és el teu públic, o sigui, on està la teva comunitat. De fet, aquí ens hem de fer tota una sèrie de preguntes perquè realment el que volem és identificar necessitats, perquè hem de connectar amb una motivació per invertir. I aquest concepte també de comunitat és important perquè, de fet, com va comentar Gonzalo l'altre dia, va parlar d'aquest concepte de comunitat perquè hi ha un vincle amb la comunitat. No només és perquè inverteixen i posin diners, sinó que vols crear un producte, un servei per a una comunitat i vols mantenir el vincle amb aquesta comunitat. O sigui, és molt important tenir, diguem, de forma aquest focus, perquè si establim aquest vincle, el pont perquè puguin fer-ho serà més senzill. Aquí també dos tips, o sigui, enfocar-se en la creació de comunitat i un altre tip que em va semblar molt interessant que va comentar l'altre dia Gonzalo a la seva xerrada és, si és possible, també testejar la teva comunitat amb una precampanya, que pot ser molt interessant per anar detectant els interessos. És com fer un petit projecte pilot amb un grup de persones o amb un grup de persones més petit o més gran en el que tu vagis veient si la teva campanya ja s'està ajustant a un grup de persones que facin com de testers, d'aquest concepte de prototip, de projecte pilot. Molt bé, el pas 5 seria quant diners necessitem recaptar i si tenim clar el desglòs dels costos. La veritat és que això és no només dels costos, sinó també de les col·laboracions, el que hem comentat abans. O sigui, quins recolzaments necessita el meu projecte? Perquè Goteo et dona un apartat perquè tu puguis indicar els recolzaments que necessites. No tenen per què ser tots monetaris, inversions monetàries, sinó que poden ser d'inversions, diguem, de temps, de persones, i això també és vaig considerar que era molt interessant. No sé si altres plataformes, en el cas de Barcami, ho estan fent, però vaig veure un Goteo i em va cridar molt l'atenció. Aleshores, aquí és molt important que tinguem clar el valor del nostre producte o servei i també valorar tots els costos, perquè aquí els tips són calcular bé els costos i retorns per evitar sorpreses. La veritat és que quan mires tot el temps que dediques, per exemple, va comentar Gonzalo, el tema de preparar les recompenses, diguem, tot el tema, hi ha tot un conjunt de temes que quan veus tota la pel·lícula en un conjunt,
has de tenir en compte. O sigui, tot el que és des del principi, des que ho vas pensar-ho fins que vas acabar-ho, estàs dedicant molt de temps a la campanya. Aleshores, d'alguna forma que estiguin ben reflectits aquests costos, perquè al final necessites, per una banda, tenir com dues folles de càlcul, una de costos i una de retorns, i t'han de quadrar les coses. Aquestes dues fulles de càlcul després ho passaré, les vaig fer jo, aquestes dues d'aquí, i són dos dels materials que poso a disposició de la comunitat per si els interessa aprofitar-lo per les seves campanyes de retorn. A mi em van ajudar per tenir claredat d'aquestes cosetes. I el sisè pas seria com anem a difondre la nostra campanya. Aquí hi ha moltes alternatives. És un tema de tenir clar que aquí hi ha un tema de màrqueting, de com arribar a les persones, de quina forma arribar d'una forma més de com crear aquests ponts dels que parlaven abans. Hi ha moltes alternatives. Aquí hi ha dos tips també. O sigui, assegurar un recolzament inicial del 30% en la primera setmana. Això és estadísticament, diuen que les persones, els projectes que han aconseguit un 30% del recolzament inicial la primera setmana aconsegueixen el seu objectiu. I fixeu-vos aquesta gràfica d'aquí, de la part de la dreta de dalt, que és la inversió, o sigui, les inversions, els diners que inverteixen les persones en funció del temps. Veieu que al principi hi ha com un pic molt, la primera setmana hi ha un pic molt important, després va baixant, i quan s'apipa al final també hi ha un altre impuls. Aleshores, a mi em va cridar molt, i això és un tema estadístic, o sigui, em va cridar molt, o sigui, que per això ho considero que com un tip. O sigui, que te donen molt la d'allò que has de posar molta energia al principi perquè si arrenques bé, acabaràs bé. I també, el possible, trobar el que s'anomenen prescriptors en la teva comunitat, és a dir, aconseguir que persones amb les que has contactat o les persones properes o persones que poden aparèixer també facin d'altaveu de la teva campanya. Perquè si trobes una persona que et pots fer d'altaveu a un públic que està molt connectat amb el que estàs oferint, doncs de cop poden entrar també molts possibles inversors i engrandir d'alguna forma aquesta comunitat. Molt bé, doncs això seria, en resum, tenir aquests 6 passos i, ja que disposem ara d'un mapa del territori, només quedaria preguntar-nos quin és el següent pas d'aquest viatge. Aquí us deixo l'enllaç on podreu trobar la documentació, aquesta presentació, i també el que és les fulles de càlcul, també un altre document on fan totes les preguntes, tots els temes que s'han d'omplir per fer una campanya en Goteo, que vaig trobar molt interessant de posar-lo en un document a part també per si vols preparar-ho, si vols o tenir-ho només tot en un document, perquè en la pàgina web apareix a diferents apartats. I, ja està. Ja m'han presentat, o sigui que d'allò, i moltes gràcies a Synergies per aquesta oportunitat, per poder-lo explicar i poder compartir l'après i continuar d'allò. Si alguna persona o algun projecte necessita suport en la seva campanya, doncs encantat de poder col·laborar. Així que moltes gràcies. Bé, Xavier, escolta'm, ha sigut fantàstica la teva presentació. Sembles un professional ja de crowdfunding. Aquests tips que ens has ensenyat, la veritat és que marca la teva formació i realment el que estàs fent, perquè el Xavier és formador. S'ha pogut comprovar aquí, en aquesta presentació, la teva facilitat i habilitat en aquest sentit. I moltes gràcies perquè ha quedat molt clar. La meva pregunta seria una mica, ens has explicat molt bé tots els passos que representa una campanya com aquesta, però ara m'agradaria ficar una mica cullerada i del dedo en la llaga, que es diu ràpid, sense explicar molts detalls, però digue'ns, jo vaig quedar-me en el pas 3. Quin és aquest pas? O sigui,
allò simplificant molt, I què va passar, no? Una mica, per què et vas quedar allà i quins creus que són els motius principals d'aquesta paralització en aquesta campanya? Xavier. Sí, doncs el pas 3 bàsicament és arribar fins al que és la preparació de la campanya, fins a arribar al punt, diguem, abans de llançar la campanya, seria el punt 3 segons aquests 10 passos d'Agustina. Aleshores, va ser el dubte, tota una sèrie de dubtes, perquè jo estava fent un crowdfunding sobre un producte que era Relatos Africanos para Crecer, que era un llibre que jo estava oferint. Volia oferir el llibre i, a part, una sèrie de serveis de formació relacionada amb el llibre. El llibre era com l'excusa, era com fer una preventa, però en el fons estava fent la preventa dels cursos. O sigui, em va donar molta consciència de per què ho estava fent, perquè no em vaig donar compte d'això fins que em van fer la pregunta de però tu seràs capaç de sostenir això? I, a més, mirant els costos, dic, haig d'arribar a tantes persones, perquè realment per aconseguir l'objectiu hi ha d'arribar a moltes persones. I vaig dir, i estic fent tot això per vendre els cursos o per fer una preventa dels cursos? I no es pot fer d'una altra forma? Van aparèixer tota una sèrie de dubtes que en aquell moment vaig dir, hòstia, doncs no tenia del tot clar. O sigui, la pregunta que em van fer va ser molt interessant perquè diu, o sigui, estàs compromès amb això realment, no? I aleshores en aquell moment jo vaig dir, doncs no sé si estic compromès, no? Però el procés viscut, i ara en perspectiva, encara en perspectiva molt més, em diu, doncs és veritat, és que al final els projectes que surten al final són els projectes que tenen un compromís, un sosteniment amb el compromís. I jo en aquell moment no sabia si podia portar aquella energia i aquest compromís. Ara segurament m'ho miraria d'una altra forma i m'enfocaria d'una forma diferent, perquè potser no era el llibre el que volia vendre, sinó volia enfocar-me en la preventa de les formacions que estava oferint. O sigui, seria una cosa, ho plantejaria d'una forma diferent. Per tant, Xavier, el tema és que tu aconsellaries que quan vulguis fer una campanya d'aquestes tinguis molt clar l'objectiu, no? O sigui, seria com la principal cosa que una persona que es fica en una aventura així ha de tenir clar. Això és el que tu et va fer trontollar i deixar-ho. Entenc que has après i, per tant, segurament en algun moment t'has plantejat o et planteges tornar a fer una campanya com aquesta? Sí. I ara amb aquesta experiència, després d'haver vist tots els passos, la veritat és que no descarto. Potser ara hi ha com diferents projectes que m'estan voltant al cap i jo penso que al final sobretot és un tema de compromís, de dir fins al final. I si vas fins al final i tens molt clara la raó i no t'enfoques més en... O sigui, és enfocar-se en que el que estàs venent al món és necessari pel món perquè transformarà el món a aquests 3 nivells, a nivell personal, a nivell social, a nivell ambiental. I hi ha un compromís aquí, sens dubte s'aconseguirà. Molt bé, doncs això ens anima, no? Perquè vol dir que fracassa, però és per a tornar a provar-ho i l'experiència ha estat gratificant i t'ha ajudat en el projecte. Moltes gràcies, Xavier, per el teu compromís i les teves explicacions. I ara passem a la segona coworker que ens explicarà la seva experiència. Ella és la Carolina Ribas, presidenta de l'associació Open Art, una associació que treballa per la inclusió de les persones més vulnerables a través de l'art. I la seva missió és l'ús de l'art i la cultura com a eina transformadora de la societat. Llavors, jo sempre li dic a la Carolina i li diem que el seu projecte estrella és el Reper Café. Carol, perquè realment té lloc aquí a Sinèrgics i és una meravella. És reutilitzar objectes que sembla que estan espatllats i que ja no tenen una vida i donar-los vida un altre cop i fomentar l'economia circular que tan important és. Llavors, la Carol, a més, ens va portar el Gonzalo, que ens va obrir molta ment en el tema del crowdfunding i sempre molt col·laboradora i participativa amb la nostra comunitat. Gràcies, Carol. Doncs endavant amb la teva experiència. Explica'ns.
muchísimas gracias para mí, como representante de OpenArt. Es un placer poder colaborar en esta semana crowdfunding. Estoy también encantada de poder compartir experiencias que creo que para emprendedores y emprendedoras que quieren hacer un proyecto, pues es interesante también escuchar experiencias así como Xavi ha compartido lo suyo, que además estoy totalmente de acuerdo que lo que estamos compartiendo es para que volvamos a intentar hacer crowdfunding, porque ciertamente y cuáles son los atajos. O sea, en mi experiencia, cómo es que al final los dos proyectos que sometí a crowdfunding, gracias a la perseverancia y a todo lo que es la constitución, consolidar los dos proyectos por vías alternativas. Pero me gustaría centrarme en ese sentido. Mi ponencia tiene que ver con los errores y atajos del crowdfunding. Lo que para nosotros es un proyecto vital. Muchas veces nos enfrentamos en que quizás no tenemos el tiempo suficiente para dedicar o no tenemos los recursos económicos como para invertir en una campaña y hacer las recompensas, o finalmente no tenemos una gran comunidad de redes sociales que nos puedan seguir. Entonces es importante que cuando nosotros iniciemos tenemos consideración de estos tres elementos: el tiempo, los recursos económicos y la comunidad. Aquí son como ejemplo los dos proyectos que inicié. Es una película titulada Uno para Uno, y la otra película, más que nada, es un proyecto de economía circular del cual deriva Repair Café, el Banco de Objetos, que es una biblioteca de objetos, pues para compartir objetos, para reparar los averiados y para transformar los residuos en arte objeto. Estos son los dos proyectos que preparé una campaña de crowdfunding, de los cuales los dos no funcionaron como crowdfunding. ¿Cuáles son los atajos a los que yo me refiero? O sea, ¿cómo es que al final pudieron funcionar estos proyectos? Bueno, de los atajos son los siguientes, y quiero hablar así de las tres cosas que tenemos que tener en cuenta. Para cuando se hace una campaña crowdfunding es invertir el tiempo, o sea, repartir las tareas con tu equipo. Es decir, si por ejemplo tienes que hacer un vídeo, pues algún compañero o compañera tuya que haga vídeo. Si tienen que hacer un diseño gráfico, pues quien lo haga. Un compañero o compañera que se dedica a redes sociales. O sea, sí hay que repartir el tiempo. Recursos económicos, pues habrá que buscar alternativas, organizar un evento, buscar subvenciones, buscar premios, o sea, buscar cosas que finalmente nos generen un recurso económico. Y invertir también en asistencia, es decir, a veces tenemos que reconocer que si estamos empezando, somos primerizos en una campaña de crowdfunding, siempre es bueno buscar ayudas, por ejemplo, un gestor cultural, ¿no? O dirigirte a una agencia de comunicación, pero es importante que sí recurrir a alguien que te lleve un acompañamiento a la hora del crowdfunding, porque claro, como decía Xavi, es mucho tiempo, o sea, desde que tú empiezas hasta que hacen los 40 días, luego los 40 días, luego recompensas, bueno, estamos considerándonos mínimo 4 meses y que hay que estar al 100% una calidad. Entonces, yo digo que estos atajos son importantes tomarlos en cuenta. Ok, se preguntarán, bueno, Carolina, ahora ya tienes experiencia, ya sabes que hay esos atajos, ¿por qué no volviste a estos dos proyectos? ¿Por qué no volviste a hacer crowdfunding? Bueno, porque precisamente en el punto número 2 sobre recursos económicos, que son buscar alternativas, me encontré con dos soluciones. Es decir, si a través del crowdfunding no funciona, tú identificas que no te puedes dedicar todo el tiempo a estas tareas, o no tienes todo el equipo, tampoco tienes un recurso económico pues para contratar un gestor cultural o pagar una agencia de comunicación. Finalmente hay alternativas que sí que funcionan. Una de ellas son buscar, por ejemplo, subvenciones, buscar premios, que por ejemplo tu proyecto, si ya está encaminado, tal vez lo sometes a un premio, premios de Barcelona, premios de fundaciones, y al final pues ese premio te ayuda un poquito, ¿no?, al costo. Yo quisiera concentrarme, por ejemplo,
en estas dos campañas. Vuelvo otra vez al tema. Esta campaña, la primera que inicié, fue una campaña en Lánzanos, el de 1 para 1, que en el tiempo que yo la hice, la verdad que nunca había hecho campañas, y de los cuales, o sea, sí que tuve mucha gente que nos sigue porque tenemos películas que ya generan público. La 1 para 1 fue una película que iniciamos ya la postproducción en Madrid cuando estaba viviendo allá, y el compañero que nos hizo las redes sociales nos decía, tienes muchos seguidores pero nadie paga, nadie. Entonces dije, bueno, pues alguna aportación, bueno, la única persona que aportaba fue él, precisamente, que era muy poco, y claro, con 10 euros aportados, obviamente Lánzanos pues no, bueno, dijo que no, que bueno. Saben que cuando no se consigue el reto económico, el proyecto como crowdfunding fracasa, pero esa experiencia me ha servido mucho. Por ejemplo, 1 para 1 generó mucha comunidad, gente que nos ha seguido. Consideramos que el proyecto era muy valioso y lo lanzamos a otra plataforma que se llama LinkedIn. Y en LinkedIn empezamos a buscar seguidores, hicimos, como ya teníamos un poco como todos los recursos de lo que es el contenido, la imagen, el vídeo, el tráiler, pues todos esos recursos que teníamos del crowdfunding lo aplicamos a LinkedIn, y con LinkedIn hicimos un llamamiento para buscar productores. Así de sencillo, buscar productores que se unieran a terminar la película, porque la película ya estaba hecha, lo que nos faltaba es la postproducción. Entonces, concretamente hicimos un anuncio en LinkedIn, buscamos un productor que nos ayude a terminar la película. Y la grandiosa noticia es que recibimos un montón de verdad de interés. O sea, yo les puedo decir como 30 productores, de los cuales hasta tuvimos que hacer selección. Bueno, al final nos quedamos con un músico que es de Mataró, y él dijo, yo quiero entrar en la película, no como productor solo, sino también como compositor de la película. Y entonces fue preciosa esta alianza, porque él fue el compositor de la banda sonora de la película y entró como coproductor al mismo tiempo, ¿no? Entonces, esta alianza fue maravillosa. La verdad, nunca imaginé que LinkedIn pudiera funcionar así, pero sí lo menciono, que esa es una de las alternativas que funcionan, pero gracias, también lo digo, a la necesidad del crowdfunding y todos los recursos que ya habíamos generado en crowdfunding. Entonces nació. Al final con LinkedIn se pudo concretar. Por eso hablo de la perseverancia como un valor importante y el trabajo en equipo. Entonces, quiero decirles ya para concretar con este proyecto, realmente fue un proyecto estrella porque terminamos de hacerlo hacia 2013, más o menos. Tuvimos una premiere en la Filmoteca de Cataluña y al final ofrecimos esta película a Filmin. Filmin la aceptó, le ha gustado y actualmente la pueden ver en Filmin. O sea, la película ha llegado a Filmin. O sea, que ha hecho su camino. Fueron varios años, la verdad, de trabajar, pero bueno, la película está ahí. Bueno, ese es uno. El siguiente proyecto es el proyecto Banco de Objetos, que sí que bien que ganamos una subvención de Barcelona Activa, pero nos faltaban recursos para terminarla. Entonces, aunque la verdad que reconozco que estábamos en los errores de principiantes, los que ya he mencionado, el regreso arriba, pero es que no tenían, a ver, OpenArt teníamos un montón de actividades, no teníamos tiempo, no teníamos recursos económicos, no teníamos una gran comunidad, aunque tenemos Facebook, Instagram, entonces, pero tenemos una comunidad muy pequeñita. Y claro, entonces cuando lanzamos la campaña Goteo con Banco de Objetos, pues me decían, está súper interesante tu proyecto, pero identificamos estos errores, ¿no? Que tus recompensas no están bien claras, ¿no? Tu comunidad no es grande, tal. Entonces, bueno, preguntamos a una agencia de comunicación, oye, pues, ¿cómo hacemos que este proyecto Banco de Objetos, que es un proyecto de economía circular, un proyecto social que ayudará al barrio, pues realmente se pueda realizar como nosotros lo visualizamos? Entonces, fue aquí donde, por eso, aquí regreso al atajo, que es la asistencia de un gestor cultural, porque en ese camino encontré una agencia de comunicación que tenía gestores culturales, y ellos lo que me comentaron es que fue un tema importante, es que si tu comunidad es pequeña, la única manera de crecer una comunidad es a través
de los, por ejemplo, promociones, Google Ads, todas estas, pero son campañas que tienen un coste, ¿no? Un coste enorme para que tú crezcas realmente tu comunidad. Lo que me decían, por ejemplo, es tú tienes que tener unos 13.000 seguidores, ya sea en LinkedIn, en Facebook, tal como mínimo un 13.000, para que el 10% sabes que es el que realmente estará en tu campaña. Esto ya es un estudio hecho por gestores culturales que trabajan en agencias. Es decir, ya te dicen, si tú no tienes mínimo unos 13.000 seguidores en estas campañas, el 10% que son los, por ejemplo, de 13.000, solamente tu 10% te seguirá, que son muy pocos, y de esos muy pocos te darán algo económico. O sea, solo el 5% de tus 13.000 te darán un donativo. Entonces, la única opción que nos planteaba el gestor cultural es que buscábamos dinero, así tan sencillo, o sea, buscar dinero para pagar ads, o sea, Google Ads, hacer promociones. Y obviamente nosotros como OpenApp pues no teníamos todos los recursos para pagar a gestores culturales. Y entonces, bueno, lo que dijimos, ¿qué hacemos? Pues regreso otra vez a la imagen aquí de, bueno, OpenApp, lo que hicimos es buscar fundaciones donde enviar el proyecto de Banco de Objetos. Y alguien, bueno, un compañero nuestro nos comentó que la Fundación Henkel de Alemania estaba buscando, digamos, proyectos para el futuro, de impacto para el futuro, que tenían que ver con la economía circular y que fueran proyectos sociales. Bueno, pues nosotros lo que hicimos es enviamos el proyecto a la Fundación Henkel y que la sorpresa para nosotros es que salimos seleccionados y se conoce. En 2019 nos consideraron como el proyecto MIT, que es el proyecto de impacto. Se llama Impacto para el Futuro, Impact for Tomorrow, por eso es el MIT. Y bueno, nos dieron un premio económico y la verdad que fue bienvenido, agradecemos mucho, porque conseguimos entonces, por otra alternativa que es a través de la fundación, pues un oxígeno para Banco de Objetos. O sea que esto es de los atajos que descubrimos y me parece súper interesante compartir con la comunidad, porque a veces se queda uno bloqueado, que solo sale crowdfunding por Lánzanos o por Goteo, por Berkami, no sé, y cuando no funcionan, pues ahí los atajos y las experiencias que quiero compartir, que son estas. Esa ha sido nuestra experiencia de OpenApp y espero que sea para ustedes importante y puedan aplicar algo de los atajos. Muchas gracias. No sé si alguien quiere... ¿sí? Gracias por tu honestidad y humildad, ¿no? Porque dices, el error del principiante, pues sí, no pasa nada, ¿no? O sea, es que estamos ahí todos para aprender. Entonces, pregunta, ¿vale? Después de toda esta experiencia, si ahora tuvieras que montar un proyecto nuevo dentro de tu asociación, así de entrada, ¿cómo conseguirías financiación? ¿Cómo intentarías? ¿Por qué medio? Después de toda esta experiencia que tienes tan inmensa, ¿no? A ver, ¿cómo me contestas? ¿Cómo contestas a esta pregunta? Bueno, gracias, Mariona, por tus palabras. La verdad es que sí que lo volvería a intentar por crowdfunding, pero ahora con toda esta experiencia tengo muy presente los 3 atajos, es decir, que tengamos realmente suficiente tiempo, tengamos realmente liquidez económica. ¿Y por qué Porque es súper vital tener recursos económicos para pagar los vídeos, los diseños, para pagar un gestor que te está haciendo toda la comunicación. Y de verdad lo digo porque OpenApp tiene muchos voluntarios, pero son voluntarios. Y hay tareas que sí tienes que hacerlo directamente con profesionales si queremos realmente hacer una campaña que impacte. O como decía Gonzalo ayer, si no tienes todos estos recursos económicos o todo el equipo, hacerlo uno solo, o sea, realmente si tienes habilidades, pero claro, como alguien que tenga todas las habilidades de hacer vídeo, hacer animación, hacer campañas, o sea, hacer comunidad de redes sociales, bueno, yo no sé, yo no conozco adelante, pero sí que seas consciente que hay bastantes tareas que hacer. Y la tercera es que la comunidad, yo creo que OpenApp hace una campaña hasta que no tengamos una comunidad grande, como me decía la gestora cultural de una agencia de comunicación, o sea, mínimo 13.000 usuarios,
y si no lo tenemos es complicado o tendríamos que pagar un Google Ads, Bueno, todos pues, estos para hacer realmente un pues impacto. Carol, bueno, muy claro todo. La verdad és que entre els dos, entre el Xavier i la Carol, coincideixen completament, no?, en com hem de preparar-nos per a una campanya com aquesta, no? Cada vegada som una mica, pequem d'innocència. Crowdfunding, no? Se'ns encén com una llum. Voy a conseguir dinero. I no és això. També el Gonzalo ens ho va deixar molt clar l'altre dia. I, per tant, jo, recollint una mica el que dieu, és un pla de comunicació, el vídeo aquell que ens fa tanta por fer, no?, de vegades a l'emprenedoria, de fer-nos un vídeo de presentació, doncs hem de trencar aquestes barreres, no? Una comunitat molt clara que està darrere ja recolzant des d'un inici, per tant, precampanyes, no?, amb la nostra comunitat per estar preparats. Acompanyament, no només de la pròpia plataforma, no?, que ens heu dit que hi ha cert acompanyament, sinó també, si cal, un acompanyament extern, no, Carol, que tu vas buscar-ho, recursos econòmics, per tant, per poder encetar una campanya com aquesta. Tiempo al 100%, 4 meses, per lo que heu comentat així a grosso modo, i molta energia, veig, i per tant, tot això imprescindible, no?, com per encetar una crowdfunding. Bé, doncs jo la veritat, no sé vosaltres... Perfecte, hi ha una pregunta, molt bé. Dentro de sus campañas, o sea, me hablaba una experta en recaudación. Es posible que yo, que no tengo fondos, tengo que tener fondos para conseguir fondos, o sea, parece una contradicción. Y lo que me decía, dice, claro, es que tú tienes que tener claro, muy claro, que hacer campaña también es una inversión. O sea, la campaña, tú tienes que tener ya claro una inversión económica. Así me decía, claro. O sea, tú tienes que tener, ¿por qué? Porque es comodidad enorme. ¿Cómo vas a hacer promociones? Y eso nadie te lo va a hacer gratis. Tienes que tener ads, Facebook Ads, Google Ads, y eso, ¿quién te lo va a hacer? Mínimo, lo me decía, la inversión más económica de ads son 500 euros, o sea, mínimo. Luego quieres llegar más impacto, 2.000 euros. Y entonces tú le vas a sumar, bueno, 2.000. Dice, tienes que tener esto, campaña grande. Luego, el otro tema es todos los servicios que tú necesitas, vídeos, fotos, diseño, tal, ¿quién lo va a hacer? ¿Tú lo vas a hacer todo o quién te lo va a hacer? Entonces ya ahí es otra inversión que sí, me conocen, conozco un montón de voluntarios, pero hacerlo con tanto tiempo, con tantos meses de trabajo, un voluntario no te lo va a hacer. Sí necesitas una inversión económica. Y por último, el tema que hablaba Xavi sobre las recompensas, es muy importante la recompensa, necesitas una inversión económica. ¿Qué le vas a dar a aquella persona que ha apostado por recompensa? Tiene que ser equivalente, por lo cual necesitas una inversión económica. Xavier, vols dir alguna cosa en relació a aquest tema? Llamó la atención es que en la misma campaña de crowdfunding podías poner estos temas también. O sea, podías poner lo que era o sea, como costes, se podían incluir lo que es la campaña de comunicación, la campaña del vídeo, todo lo puedes incluir en desglosado en la misma campaña. De alguna forma lo recuperarás si la campaña tiene éxito. Entonces, lo único que necesitas son personas que puedan poner eso confiando en que la campaña tendrá éxito. No sé si me explico. Pues bien, pues después de aclaracions a la pregunta i de, bueno, una mica ja d'haver fet una mica el resum de tot plegat, doncs ens acomiadem aquí en aquesta segona trobada i acabem amb la setmana crowdfunding. La veritat és que ha estat una experiència molt gratificant per la comunitat Synergics i sempre apostant per aquest esperit cooperatiu, col·laborador de tots i totes. La veritat és que la gent s'ha implicat, estem molt orgulloses i esperem que podem continuar fent històries com aquestes perquè la veritat és que estem molt satisfetes. I res més, no puc dir res més en nom de tot l'equip de Synergics i moltíssimes gràcies a tothom per haver-nos vist i escoltat. Gràcies.
coworking s'ha convertit en un model de treball ideal per a emprenedors i empreses. Un espai compartit on poder accedir a serveis de forma econòmica i establir-ne relacions professionals i socials. Però, i si a més el coworking pogués beneficiar a la comunitat on està ubicat? Això és Synergics, el primer coworking de retorn social. A canvi dels avantatges de l'espai compartit, el coworker de Synergics participa a determinats projectes, posant a disposició el seu temps, recursos i coneixements amb l'objectiu de crear un impacte positiu a la comunitat. El projecte de Synergics s'integra en la voluntat de l'estratègia d'impuls de l'Eix Besòs que promou aquest territori, assumint el compromís d'impulsar un creixement sostenible al barri, creant ocupació, reduint riscos ambientals i afavorint l'activitat empresarial per a una recuperació econòmica. Ets un emprenedor i necessites un espai laboral? Ets una entitat o associació del Baró de Viver? Vine a Synergics. Facilitem la creació de vincles productius per crear un barri millor. Synergics, el primer coworking de retorn social.